Soc la Gemma Peris Duran, periodista i directora de Ràdio Tàrrega, l'emissora de la ciutat que m'ha vist créixer i on he dedicat part de la meva vida professional. A banda de les meves responsabilitats a la ràdio, he trobat el temps per explorar la meva passió per explicar històries, ja siguin a través de la paraula parlada o escrita. Aquesta passió m'ha portat a escriure 2 llibres infantils i juvenils sobre la història medieval dels Jocs a Tàrrega i una novel·la dirigida a un públic més adult que se centra en la fàbrica Trepat. La meva connexió amb Cal Trepat és molt personal, ja que la meva família sempre ha viscut al barri de Fàtima i la seva presència i record van ser constants a la meva infància. La relació es va intensificar quan vaig ser testimoni del projecte de recuperació i museïtzació dels seus espais. Com a directora de la ràdio vaig poder seguir de prop, des dels seus inicis fins a la inauguració, i va ser una experiència que enriqueix encara més la meva relació i estima per Cal Trepat. La novel·la Una vida de ferro fos va sorgir com un homenatge a aquesta fàbrica i a tots els que hi van dedicar una part important de les seves vides. La meva fascinació per la història desconeguda de Cal Trepat va créixer paral·lelament amb l'interès que demostrava part de la societat targarina per recuperar aquest bocí de la història de la ciutat i dels nostres avantpassats. La novel·la va prendre forma a partir de les històries dels mateixos treballadors que vaig anar recollint a partir d'una sèrie d'entrevistes. D'altra banda, també va resultar de gran valor les experiències que van viure els meus avis durant la seva joventut i el desenvolupament de la Guerra Civil i que havia pogut recollir amb un treball que vaig fer anteriorment. La recerca d'informació i la redacció de la novel·la em va portar uns quants anys perquè a més va coincidir amb el temps de pandèmia amb la Covid. Ara, un cop publicada, li hem donat continuïtat amb la incorporació de la novel·la als plans d'estudi dels instituts d'aquí de Tàrrega, on els estudiants poden llegir-la i, a més, fan sessions amb visites aquí a Cal Trepat. És un pla que va més enllà de la novel·la, ja que aquesta obra no només celebra la història de Cal Trepat, sinó que també serveix com a pont entre el passat i el present, connectant la rica història de l'espai i les vivències dels treballadors del passat amb les reflexions dels estudiants d'avui. A mi, entrar a Cal Trepat és com fer un viatge en el temps. Sentir l'olor de l'oli de les màquines, de la nau 5 sobretot, em transporta als records d'infància, al taller de la meva àvia, que era modista i també utilitzava olis similars per engreixar la màquina de cosir. Aquest espai, tot i el pas del temps, continua viu i ofereix perspectives diferents segons l'estació de l'any o l'hora del dia en què la visites. Cal Trepat és, sens dubte, un lloc ple de vincles íntims i de records que fan reviure al visitant una època passada en molts sentits. Trepat és un testimoni viu del progrés industrial i al mateix temps un recordatori de les persones que van donar part de la seva vida a aquesta fàbrica. En el meu projecte no només es busca narrar una història, sinó també preservar i compartir aquesta fàbrica antiga que ni molt menys és una fàbrica morta. És un testimoni de la nostra identitat i un record constant als esforços col·lectius que han donat forma a la nostra comunitat al llarg dels anys.